pilota. Si pega cama. Ara vos ho explicaran tots, a tot, ¿vale? Vos passen Álvaro i en Juanba. Bueno, bon dia a tots i a totes. Primer que res, és molt ample des de l'escala fins a l'altra paret, té uns 10 metres. Després, veu així, amb els vostres propis, veieu un quadrat blau. Això se diu el dau. El dau. I vaig explicar un poquet per damunt per que vegeu el que, digueu, que pareix un escaló. Això se diu el tamborí. On vosaltres esteu assentats, què és? Una escala. Tots els trinquets tenen 4 escalons. No seria un trinquet oficial, sinó té 4 escalons. D'acord? Després, així tenim una espècie de parquet, però que no se diu parquet, se diu llotxeta. Ahí la gent està sentada i veu la gent privilegiada. La gent privilegiada, la gent que se sol jugar feliç, però la gent privilegiada. Diguem que és el palco VIP de la gent. Dalt podeu veure tot el que és això de dalt, que se diu la llotxeta. Allà al final també veiem els escalons, unes parets que pugen amunt i la tela. Després podem pujar i ho veureu. El que passa que som molt menys, potser no ho podeu veure. Això se diu una galeria llarga. Després, aquella part d'allà són els vestuaris. El que ven els antics vestuaris. Tinguem que hi ha un club de picants. La part del resto. Dau i resco. En el trinquet o en l'escala de corda, que és la modalitat que estic explicant, hi ha 3 jugadors. Uno, que és el de darrere, que se diu saber, o resto. Uno que juga al mig, que se diu mitjent. I el que juga davant, que se diu davanter o porter. Les 3 posicions. A l'altra part de la corda. A veure, més coses. Sabeu en què se juga a la pilota? Se juga en la mà. Mireu, la meva mà ja fa... Jo ja estic retirat, ja fa temps que no jugo, però encara tinc les mans un poc estropeades, no? Un dit trencat, un altre dit que estic operat, dels cops de les pilotes. Ara veurem pilotes i provarem a jugar un poquet. Se necessiten unes proteccions a les mans per a jugar, per a que no mos faci mal. Unes proteccions que són de ferro o d'esparadrap. Se fica un guant en la mà per a protegir els colps de la pilota. N'hi ha moltes modalitats. Jo vos vaig a dir 4 modalitats que són les més importants, però en 2 d'elles són les que juguen. Ahí només juguen jugadors professionals. Després a la galotxa, al frontó, escala i corda i el raspall. El peu. Mireu com juguem Juanba i jo. Jo la raspe, pega-li. I Juanba la raspa. Vinga, pegeu-li vosaltres, pega-li. Fort, acacha. Pega-li, eso es. Vinga, pega-li, corre. Pega-li. Eso es. Pega-li tu. Molt bé. Pega-li. Pegueu-li. Eso es. Vinga, pega-li tu ara. Com te diuen? Veieu que fàcil és. Vinga, pega-li. Molt bé. Vinga, pega-li. Ara pega-li tu. Pegueu-li vosaltres. A veure, pega-li fort. Molt bé. Pega-li, però no l'agafes. Pega-li. Pega-li. Vinga, sense por, no tinguis vergonya. Eso es. Vinga, tu ara. Molt bé. Vale, pega-li.
Digue-li fort. Vale, corre. Molt bé. És molt divertit. No voy a